Estem amb Manolo Molinos, que és el president de la Caixa, i que ens comentarà una mica com és la col·laboració de la Caixa en aquestes festes. Bon dia, estem en plenes festes de Sant Joan i Sant Pere, llavors la Caixa el que està fent avui és organitzant i col·laborant també el que és la festa d'aquesta de les paelles, avui de totes les diferents associacions que presenten demà per la festa de Sant Joan i Sant Pere. La Caixa participa en altres actes, com per exemple... Sí, la Caixa que participa aquí és organitzant i altres és col·laborant. Sobretot els que organitza és la Lei Vinarosenc, Sopa de Fina Vinarosenca i diferents activitats relacionades amb el que és el món cultural. Després també organitzem, participem en col·laboració en festa d'avui i en diferents associacions locals i festes també de l'Ajuntament. La Lei Vinarosenc enguany ha estat adjudicat a una nedadora mundialment famosa, pràcticament, no? Com és? Sí, la veritat és que és Blanca Gil Sorlí, una xica nascuda a Vinaròs, i que, bueno, si mirem avui en dia per internet i posem el seu nom, veurem com el seu nom surt per tot el món. Estava jo mirant per internet i sortia per la premsa com millor nedadora del planeta. Dir del planeta és un pèl complicat, un molt estès, però bueno, així no ho nomeno la premsa. És una de les moltes iniciatives, aquesta de l'Ale Vinarosenc, que cada any celebra o organitza la Caixa. Sí, enguany per 14 anys consecutius és que presentem l'Ale Vinarosenc i bueno, continuarà sempre molts anys. També voldria destacar un altre fet, que també crec que és el divendres que ve, està la presentació de l'anuari 2007 de Vinaròs. Ahir sortirà un anuari que és digital i sortirà tots els detalls que va a tots els periodistes aneu traient, on aneu fent el dia a dia, recopilats en un únic CD, no? Este CD se repartirà també als socis de Fundació Caixa Vinaròs. Molt bé, gràcies. Vinga, bones festes. Vine a veure l'Ale perquè l'Ale no, el CD.